Aquest diumenge 28 de maig, en plena jornada electoral, el poble del Palomar donava per conclosa la festa del Xop amb la seua tomba. Minuts abans de la una del migdia, la plaça de la Verge dels Desemparats oferia aquest magnífic aspecte. Molts foren els veïns que s'aproparen per viure en primera persona l'acte que posa el fermall d'or a les celebracions, mentre altres col·laboren llevant les cordes i guiant-les perquè al moment de la caiguda la trajectòria siga perfecta i no es desvie. Durant 15 dies, des del dissabte 13 de maig, aquest xop ha sigut protagonista d'uns festejos enguany passats per aigua. La tradició mana i, novament, Juan Vimas, amb la serra mecànica, seria l'encarregat de talar el tronc que tomba i cau enmig la plaça. Perfecte, perfecte, però l'oratge és el que m'ha acompanyat, eh? Si no m'ha acompanyat l'oratge, igual més, s'hauria tirat, però hauria costat igual més. Explica'm un poc com funciona aquesta tomba del xop, perquè tinc que, no, les cordes que l'aguanten durant tota la festa, no, llevar-les i tindre un poc de cuidado perquè caiga en el lloc que té que caure. Sí, hi ha que més, llevar les cordes a poc i dirigir el personal perquè pugui estirar bé la corda i no estirar antes de tombar. I així anar, és una altra cosa. Comenta'm què feu, no? Ara el talleu i el repartiu a la gent, no? Perquè s'emporten un trosset del xop, no? D'este 2023. Sí, ara comencem a triturar-lo, diguem, perquè és quasi triturar-lo, fer-lo a rebanades perquè els festers es volen. Els pastorets ne volen i tot el poble ne vol, doncs anem tallant el trosset del trosset, fins que ja dic prou, ja està. Per acabar, com has vist les festes d'enguany del xop del 2023? No, les festes de categoria, és més, llevant de l'horatge que m'ho ha fotut ahir, però bé, a la setmana que acabaran la festa ja està, perquè la setmana que ve fan l'orquestra. Com també és tradicional, el xop que ja lleu a terra es continua tallant en peces més menudes, que es reparteixen entre aquells que ho desitgen per conservar-lo com un record de les festes del 2023.